Més d'un milenar de llosetins participaren aquest passat dissabte a la segona edició de la Quintada Llosetina. En total, foren 42 quintades les que participaren d'aquesta festa. La de major edat va ser la del nascut a l'any 1955 i la més jove, el de l'any 1997. Som el millor poble de Mallorca, no hi ha discussió d'això. Enguany som a la Quintada, hem vingut aquí, podeu veure les festes que hem tingut. Enguany crec que hem romput tots els pronòstics. L'any passat va ser el primer any, enguany el segon. I bé, 1.000 i pico de diari, 978 persones enguany. 300 més que l'any passat. I aquí la festa, no sé què dir-te, però ja t'ho dic, un èxit rotund i el poble ha tornat a respondre com se mereix. Enguany, la més veterana és del 55. L'any passat el 58 i enguany del 55, fins al quinto nou, que ha estat el 97. I res, mare meva, la base és la mateixa, camiseta multicolors, tothom d'una camiseta un color diferent. I enguany hem pogut introduir, per donar les gràcies a la gent, hem introduït que hem regalat un tassó, que era aquest aquí, de la Quintada, aquesta festa, i de l'associació que ho hem organitzat, que és la Catsaneta. I res, crec que la gent me manco molt contenta, molt contenta. Jo me puc morir avui mateix ja me puc morir, en sèrio. Això ja surt totalment del que jo esperava. He disfrutat de muntar, he disfrutat d'organitzar i estic disfrutant de la festa, cosa que l'any passat el nervi no va ser possible. Enguany és brutal, brutal. Tercera Quintada no ho sé, però el que jo penso és que Lloseta, capital de Palma de Mallorca. Això ha de ser, Lloseta capital, després d'avui. Aquesta festa, que ha estat organitzada per l'associació La Catsaneta, ha tingut el recolzament i la col·laboració del consistori llosetí. És una festa molt esperada de tot l'any, ja que significa una retrobada de cara a totes les quintades des d'avui fins als 65-70 anys, molt esperades per tots els llosetins. I, bueno, com podeu veure, és una festa que representa la unitat del poble, representa el que és que els joves juntem i unifiquem els mateixos principis, les mateixes intencions de fer festa i de fer poble, i de fet ja podeu veure que la resposta és magnífica, és espectacular. Estem juntant més de 1.000 persones aquí, d'un poble que el que volen és demostrar que són llosetins, que estimen el poble i que estan encantats de retrobar-se un pic a l'any, almenys, els quintos d'aquesta zona, d'aquesta gran festa.